Bon dia a tots i totes. El meu nom és Laura Febrer, sóc estudiant del darrer curs de Psicologia i seguidament exposaré tots els passos i processos que he realitzat per portar a terme aquest treball final de carrera, que és un treball que tanca aquests 4 anys d'estudi i d'aprenentatge. He escollit el tema de la fibromiàlgia perquè és un síndrome que no només afecta a moltes persones del nostre país, sinó que concretament afecta a nivell familiar molt proper a ma germana. Per tant, em resultava molt interessant poder conèixer i investigar de primera mà alguns aspectes referents a aquesta malaltia. El meu treball es basa en l'eficàcia de la teràpia cognitiva conductual en els recursos cognitius de persones amb fibromiàlgia. Primerament, analitzem la primera part del treball, que és l'introducció, el context i la justificació per situar-nos amb allò que hem volgut analitzar i que volem conèixer de primera mà, no? La fibromiàlgia és una malaltia que afecta més de 700.000 persones en el nostre país. És un procés de dolor crònic generalitzat, de localització osteomuscular sense cura específica, tot i que també hi ha molts altres símptomes que acompanyen aquesta malaltia. L'eficàcia del tractament de la fibromiàlgia és rellevant degut a l'afectació que pot suposar aquesta malaltia, tant a nivell emocional com personal. Per això és molt important poder trobar un tractament que sigui eficaç i que sigui vàlid per donar resposta a aquestes persones. La intensitat del dolor i la incapacitació per a les activitats de la vida diària sí poden estar influenciades per factors psicològics i per això resulta molt interessant que el nostre treball es basi en conèixer quins són aquests aspectes cognitius i de quina manera podem incidir en ells per tal de donar una millor atenció a aquestes persones, no? Quins són aquells recursos cognitius que es relacionen i que tenen a veure amb com afecta la malaltia a cada persona. Per això, amb tota la recerca que hem vist que és necessari ampliar la informació existent sobre aquests aspectes concrets de la malaltia, en els quals pugui resultar eficaç la teràpia cognitiva conductual, com ara les creences sobre el dolor, les creences sobre la controlabilitat d'aquest dolor, les expectatives d'autoeficàcia, els errors cognitius més habituals, les estratègies d'afrontament i el catastrofisme. La segona part del nostre treball recull el propòsit, el problema i els objectius. Aquí exposaré el problema que motiva la meva recerca, quin és el propòsit, què vull fer i què espero aconseguir, quins són els objectius que se'n deriven. Com ja he dit, el nostre propòsit és esbrinar si aquest tipus de teràpia és realment eficaç per aquest tipus de pacients, concretament en abordar els recursos cognitius de les persones que pateixen fibromiàlgia, poder modificar aquells que resulten menys eficaços per a altres que siguin més adaptatius i veure si pot suposar una incidència positiva en la qualitat de vida dels pacients mitjançant l'aplicació de tècniques cognitives i conductuals. El nostre problema que plantegem al treball es basa en diferents línies. Per una banda, parlem sobre la fibromiàlgia i el dolor musculoesquelètic que té una elevada prevalença a la societat, per tant, afecta moltes persones. Això, juntament amb la falta de capacitat per gestionar aquest dolor, ja que no hi ha un tractament específic i únic que els pugui eliminar, provoca un patiment emocional i físic important i per això és tan rellevant el nostre estudi en el sentit de que si es troba un tractament psicològic adequat i focalitzat en alguns recursos cognitius de manera específica, podríem incidir en com aquestes persones poden gestionar i poden portar a terme un millor control de la percepció del seu dolor. La pregunta que ens hem plantejat en el nostre treball és si resulta eficaç la teràpia cognitiva conductual per a tractar aquests recursos cognitius específics de les persones amb fibromiàlgia i ens hem plantejat diversos objectius. L'objectiu general seria, com ja hem dit, demostrar aquesta eficàcia i veure si això suposa una millora de la percepció del dolor i d'alguna manera de la qualitat de vida. I a nivell específic seria determinar si aquesta teràpia incideix en aquests recursos cognitius que ja hem esmentat, a nivell de modificació, d'augment en alguns casos o de disminució en altres casos. En la revisió teòrica, en aquest apartat, he exposat els antecedents i treballs previs més rellevants publicats que ens brinden informació sobre la recerca que he plantejat. Les repercussions del dolor crònic són múltiples
i és probable que les persones que el pateixen sofreixin diverses pèrdues en diverses àrees, ja sigui a nivell familiar, a nivell laboral... Disculpeu. L'amenaça d'aquestes pèrdues fa que la persona s'hagi de mobilitzar per intentar controlar aquest dolor d'alguna manera, que busqui mecanismes d'actuació per pal·liar-lo, no només el dolor en si mateix, sinó els danys que aquest dolor produeix. Aquests mecanismes que s'activen en qualsevol persona quan percep situacions d'estrès o d'amenaça o de tensió, també es donen a les persones amb fibromiàlgia, també quan tenen dolor crònic, ja que aquest es conceptualitza com una situació de tensió mantinguda en el temps. Per tant, aquests mecanismes són estratègies d'afrontament, són un conjunt d'esforços cognitius i comportamentals que realitzem per poder reduir el malestar que ens causa l'amenaça o el dany que percebem, que en aquest cas seria el dolor crònic, no? Per això és que és tan interessant poder abordar aquest tipus de recursos que cada pacient tingui. A nivell de la revisió teòrica, ja tenim una mica clar aquest concepte, hem parlat sobre els factors de risc de la malaltia, les causes, l'epidemiologia, el diagnòstic, l'avaluació, el pronòstic, la qualitat de vida. És important esmentar que la fibromiàlgia té un impacte negatiu a les persones que la pateixen. Els factors psicosocials, ja que hi ha variables cognitives, conductuals i socials que es relacionen amb aquest síndrome. I els trastorns psicològics, ja que hi ha diversos estudis que ens parlen de que la fibromiàlgia, tot i que evidentment és una malaltia física, està associada amb un alt grau de percentatge amb depressió, ansietat i trets vulnerables de personalitat. També parlaven de que això pot ser similar a altres malalties reumàtiques, com ara l'artritis. La revisió teòrica també hem parlat sobre el tractament de la fibromiàlgia, ja que no existeix un tractament específic i aquest ha de ser interdisciplinari, combinant tractament farmacològic, psicològic i altres tractaments. S'utilitzen tècniques psicofisiològiques, altres com poden ser la hipnosi o la suggestió, tècniques cognitives i conductuals. I també hem esmentat en el treball, per escrit, els objectius del tractament amb la teràpia cognitiva conductual, que es pretén aconseguir quan es treballa amb persones amb fibromiàlgia. En quant a la revisió teòrica, també hem parlat dels estudis que hi ha sobre la teràpia cognitiva conductual de fibromiàlgia, els quals aposten per l'eficàcia d'aquesta, i concretament dels aspectes cognitius que influeixen i determinen en gran mesura la percepció i l'experiència del dolor. Hem parlat dels diferents recursos cognitius ja esmentats anteriorment, aquí podem veure que les creences sobre el dolor, per exemple, segons com siguin, porten afrontaments adaptatius i major discapacitat. Les expectatives d'autoeficàcia, si són inadequades, hi ha més sensació d'incapacitat i menys conductes adaptatives. L'hipervigilància en les persones amb fibromiàlgia és més alta que en les persones sanes. I el catastrofisme és una variable que incideix sobre l'avaluació que fa el dolor, exagerant les propietats amenaçadores d'aquest, focalitzant l'atenció en això. Aquests són estudis que parlen d'aquests recursos cognitius que trobem en aquest tipus de pacient. El mètode que hem utilitzat en aquest treball és un mètode amb un tipus de disseny quasi experimental, pre-post amb grup control, per tal de garantir l'eliminació de les amenaces i de situacions que es poden compartir en variables emmascarades, i millorar la validesa interna del disseny i afegim aquest grup control, un grup al que no aplicarem la teràpia cognitiva conductual, per millorar la validesa interna del disseny. Mesurarem les variables dependents en dos grups, s'aplica el tractament de la teràpia a un dels dos i es tornen a mesurar les variables dependents. La variable independent és l'aplicació o no de la teràpia i les variables dependents qualitatives són aquests recursos cognitius, que són els que variarien o no en funció de la variable independent. Les sessions són individuals amb cada pacient, durada del tractament 12 sessions a raó d'una sessió setmanal, i les fases es divideixen en tres. La primera fase de l'estudi seria la preintervenció, la segona fase de l'estudi la intervenció i la tercera seria la postintervenció. El tipus de mostreig és un tipus de mostreig per conglomerats i etapes. La mostra no es pot conformar pel mètode aleatori simple, ja que cal comptar amb un grup de població amb característiques rellevants per a la investigació, en aquest cas que pateixi fibromiàlgia,
Per tant, el tipus de mostreig serà per conglomerats i etapes. Les característiques de la mostra són les que exposem aquí, centres de pacients de fibromiàlgia, dones, d'una franja d'edat adulta, nacionalitat espanyola i que dividirem en dos grups, de 65 i 65 dones a cada grup, un grup experimental i l'altre grup control. Utilitzarem diversos instruments per avaluar tota la informació recollida. Alguns són específics de la fibromiàlgia, com ara qüestionaris sobre l'impacte de la fibromiàlgia. D'altres parlen del dolor i d'altres parlen sobre els recursos cognitius, com l'escala d'autoeficàcia. D'altres també sobre l'ansietat i la depressió que va tan lligada en aquest síndrome. Per avaluar els resultats, farem tot un procediment que ja hem esmentat en tres parts. Mesurarem aquestes variables que també hem esmentat a la primera part i tot això ho farem a través de diverses eines estadístiques com són la prova TD-Student per a mostres relacionades, el programa d'anàlisi de dades qualitatives que serveix per analitzar entrevistes semiestructurades i tota la informació que recollim, i la prova estadística de Wilcoxon, que tenint en compte el tamany del grup i amb l'objectiu d'avaluar la diferència entre les puntuacions abans i després del tractament per a cada variable estudiada, és el que semblava més útil per a aquest tipus de treball. A nivell de conclusions sobre l'estudi plantejat, que podria ser també el pronòstic de la nostra intervenció, hem trobat diversos punts forts. La teràpia cognitiva conductual s'ha mostrat eficaç en disminuir el dolor, en l'increment de la capacitat d'autocontrol i en mitigar la sensació de fatiga, millorant així la capacitat funcional. Altres estudis també ens parlen de que grups de pacients van referir una millora significativa en les variables conductuals, cognitives i afectives. Si han realitzat intervencions psicoeducatives ben planificades, sabem que milloren l'autoeficàcia, disminueixen el catastrofisme i fomenten la qualitat de vida. I, en general, l'eficàcia de la TCC en aquests recursos personals de les persones afectades permetrà una millora considerable de la qualitat de vida de les persones amb fibromiàlgia, més benestar personal i, per tant, menys despesa econòmica en salut, o almenys això és el que es podria pronosticar, no? Per altra banda, també hi ha alguns punts febles en aquest tipus d'estudis sobre aquesta eficàcia, ja que no són molts els estudis que he trobat sobre els factors cognitius específics en el tractament d'aquest síndrome. La teràpia cognitivo-conductual forma part del tractament integral del pacient. Per tant, si algun pacient de la mostra no ha seguit un tractament integral durant la investigació, això podria veure disminuïda l'eficàcia de l'estudi. Es necessiten també estudis amb mostres més àmplies per poder corroborar aquests resultats i alguns recursos cognitius semblen estar més identificats i estudiats que altres en relació a la fibromiàlgia. Per tant, no hi hauria un antecedent, una revisió teòrica o una investigació prèvia molt, molt homogènia. Què s'ha assolit amb tot aquest treball i tots aquests mesos d'anàlisi? A nivell d'aprenentatge personal, crec que he pogut assolir molts objectius que s'havien plantejat. He pogut estructurar un esquema per tal de portar a terme un disseny quasi experimental per una mostra relativament àmplia, com són centres de persones. He pogut millorar la planificació i la metodologia del treball mentre avançava el projecte, com ara concretar més l'objecte d'estudi, que a l'inici va ser una dificultat, i centrar-me més en alguns aspectes específics. He pogut prendre consciència del coneixement i del procés seguit al llarg de tots els apartats, tot el que implica poder elaborar un projecte d'aquest tipus per tal d'obtenir un resultat consistent i coherent. I he integrat molts coneixements nous sobre el tema escollit i sobre com gestionar la informació també que anem trobant, no? Quina és vàlida, quina no és tan vàlida i com generar coneixements nous al respecte d'aquesta informació. Què s'ha assolit? A nivell de recerca, crec que s'ha assolit l'objectiu general plantejat i hem pogut donar resposta a la pregunta que plantejava en aquest treball. Una possible dificultat a l'hora d'aplicar-lo realment seria assegurar-nos de consolidar bé la mostra, ja que el fet que hi hagi 130 persones amb criteris d'inclusió podria implicar una demora en el temps previst o alguna dificultat que caldria tenir en compte.
Queda pendent trobar o crear, en tot cas, més instruments o eines validades al nostre país sobre factors cognitius específics per tal de poder avaluar-los de manera concreta. Si es portés a terme la intervenció, també s'hauria de desenvolupar més l'apartat de mètode, específicament de procediment, per concretar algun detall més del procés. I penso que el treball hauria de tenir una continuïtat i una aplicació real, ja que el fet de dissenyar un estudi que avaluï l'eficàcia de la teràpia cognitiva conductual en els factors cognitius de les persones amb fibromiàlgia suposa una gran aportació a l'àmbit científic i també de la salut, tant si els resultats fossin positius com negatius. Penso que aquest estudi apertura possibles futures línies d'investigació a seguir, com ara aprofundir en els recursos cognitius dels pacients amb fibromiàlgia en relació a la ira, la depressió o la percepció de la qualitat de vida, o seguir investigant sobre recursos cognitius de persones amb fibromiàlgia i l'influència que aquests tenen en l'acceptació i relació amb la malaltia. Finalment, i ja per acabar, m'agradaria agrair molt sincerament a la Diana Ribas per l'acompanyament a aquest treball final de grau. Agrair a totes les companyes, companys, consultores, consultors de la UOC per formar part de la meva experiència estudiant aquests anys, a la meva família i al meu company per el suport i paciència que han tingut durant aquesta etapa com a estudiant i dedicar aquest treball a la meva germana qui pateix fibromiàlgia. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i espero les vostres preguntes. Moltes gràcies. A reveure.